El Sant Jordi ha estat sempre una festa arrelada a Catalunya. De les roses i els llibres, hi ha dos sectors que juguen bona part del seu any en aquesta data. Floristes i llibreters aconsegueixen una part important dels seus beneficis en aquest dia, i segurament enguany existia una preocupació per complir amb el volum de vendes habitual. I és que el 2011 ha coincidit el 23 d'abril amb el final de la Setmana Santa, i això ha preocupat a molts comerciants que temien que molta gent passés les vacances fora. No obstant, i a falta de dades definitives, sembla que el nombre de llibres que s'ha venut ha estat força semblant al d'altres anys. Els llibres més venuts en la categoria de ficció han estat Si tu em dius vine, ho deixo tot, però digue'm vine, d'Albert Espinosa, en la seva edició en català. En la mateixa llengua ha destacat també el llibre del barceloní Ramon Solsona, L'home de la maleta. Pel que fa a la categoria de no ficció, Indigneu-vos, de Stefan Hessel, ha esgotat la gran majoria dels seus exemplars. En llengua castellana, un dels títols més venuts ha estat El ángel perdido, de Javier Sierra, en la mateixa línia que la resta de Catalunya. A Cardedeu, aproximadament, per cada llibre que s'ha venut en castellà, se n'han venut 5 en català, una proporció que habitualment s'inverteix a les grans ciutats. Bona pinta. Mira, que xuli, eh? Va, estic polint-ho.